Albert Tubau torna a ser el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Ja ho va ser l'any 98 i ara assumeix la presidència després de la renúncia de Ramon Arnabat. Després de rebre l'any passat la Creu de Sant Jordi, aquesta entitat afronta nous reptes amb projectes relacionats amb el patrimoni immaterial i la natura. Documentar el patrimoni immaterial del Penedès. Aquest és un dels dos nous grans projectes que afronta l'Institut d'Estudis Penedesencs. L'altre és fer un atles de la natura de les nostres comarques. Albert Tubau torna a ser el president d'aquesta entitat, després de la renúncia que ha presentat Ramon Arnabat. El considera que aquest càrrec és incompatible amb el nou projecte polític que emprèn. Aquesta primavera es començarà a treballar el projecte per documentar tots aquells aspectes culturals, culinaris o de tradicions que són propis del Garraf i del Penedès. Aquesta és una línia de treball que ha encetat la UNESCO i que a Catalunya només té dos precedents. És una mica que ha marcat una línia que ha marcat l'UNESCO recentment, que van de definir què és patrimoni immaterial, etc. I, per exemple, a Catalunya només hi ha elaborat el del Montseny i el del Priorat. El Penedès seria el tercer, i també està a punt de començar a treballar el de Terres de l'Ebre. L'altre projecte segueix una línia amb la que des de fa molts anys hi treballa l'IEP, l'Espai Natural. En aquest sentit, a la tardor es començarà a treballar en la confecció d'un atles natural del Garraf Penedès. I ara ja hi ha un grup de treball de gent que s'està dedicant una mica a anar fent una mica ja aquesta segona fase, de fer recollint tota aquesta informació que ens permeti fer una miqueta aquest atles, aquest recull, aquest compendi del que és l'inventari natural, faunístic, en general el Penedès, on hi ha treballs esparsos, però que seria molt interessant poder-lo tenir. I que a més és una línia de treball que l'Institut sempre hem tingut també gent que s'hi ha anat dedicant. L'entitat va rebre el 2014 la Creu de Sant Jordi. Actualment té prop d'un miler de socis i les seves 10 seccions van realitzar l'any passat 157 activitats.